Del Comú de Sant Julià de Lòria. Moltes gràcies a tothom i sobretot donar les gràcies a l'Ajuntament per haver-nos rebut i tan ben rebuts com està. Sobretot a la colla gegantera que ens ha convidat a aquest acte en el qual ens sentim com a Comú de Sant Julià supersatisfets. M'agradaria remarcar que és important pel Comú de Sant Julià que s'agermanin els geganters amb Prats de Lluçanès, vist que fa molts anys que Prats de Lluçanès ve al nostre poble. També voldria remarcar l'importància que tenen totes aquestes persones benèvoles que fan de geganters, que amb les seves hores lliures i amb el seu temps aporten, com ha dit el senyor alcalde, la cultura per tot arreu, la nostra cultura del nostre poble, i crec que és molt important. Avui estem aquí i estem molt satisfets i contents i esperem rebre-us a tots molt aviat al nostre poble, a Sant Julià.